d'excursió, quina emoció, estem contents, marxem, anem d'excursió. Estem al llac i jo aquí al llac he vist una cosa que a mi m'ha agradat, que es veu les muntanyes reflectades i l'aigua i és com si hi hagués la Costa Verda i llavors vingués al mar. Me posaré les botes. Avui m'han ficat un plat de carn que té cares. Hem pujat a fer la Via Làctea, vale? Ja estem instal·lats, ara soparem, val? Està marxant el sol i com podeu comprovar, m'estic fotent de fred. I jo també! 7 light years away, many times, so many times, with no reason to talk about. Estem al camí de les Pardines i anirem a veure un llac. I per lo que he vist és un camí que és tot pla, però que hi ha una part que és plana i potser hi ha alguna part que faci pujada. No portem llums, tenim un túnel de 45 metres i passarem molta por, a veure què passa.
dels jardins itinerants que anem anant trobant pel camí també està tot ple de fonts d'aigua i de salts d'aigua. Llavors també te dona un ambient més refrescant. Portem 1 quilòmetre. Ens en falten 2, no sé si arribarem. És la rèplica d'una carbonera que es troba dintre del camí aquest de 3 quilòmetres fins al llac d'Angolasters, i llavors és la rèplica que t'ensenyem com se feien les carboneres. Se ficaven els troncs apilats fent una columna buida al mig per fer de fumera, llavors hi ficaven fulles i molts i tot això al damunt dels troncs aquests, i per últim la terra. Llavors el que feien era ficar unes escales aquí perquè el pobre pagès pogués anar a controlar la carbonera a veure com estava, si estava feta o no, i això ho deixaven consumir doncs dies, setmanes. Ara aquesta tarda anem a veure la capital del país.